L'Ajuntament de Vic va oferir el passat dimecres un homenatge a totes les víctimes de la Covid-19 a l'esplanada de l'Atlàntida. Més de 400 persones hi van assistir per compartir el record de les víctimes i mostrar suport a les famílies i també a les persones que han passat la malaltia. Un acte ple de sentiment, de color, d'intensitat i de simbolisme. L'acte es va obrir amb poesia recitada per Biel Bernils, acompanyat de Charlie Oliver a la guitarra. Ell mateix va acompanyar a la seva filla, que durant el confinament va decidir versionar una canció de Miqui Núñez per animar a la gent del seu voltant. Les casualitats són les que ens han portat a viure aquest present, que jo no en sóc conscient. Si m'esperes allà fora et cantaré. També hi van intervenir els músics Joana Serrat i Ernest Cruzats, aquest últim presentant una cançó inèdita, plena de sentiment. Surt aigua de la font gelada, tants anys sense caure, és fresca i clara, un cel de llum. Acosta la mà i deixa'm caure. L'alcaldessa Anna R. també va voler adreçar-se a la gent de Vic per agrair-los l'esforç i el bon comportament durant la pandèmia. Un agraïment que va ser central durant tot l'acte, amb unes lletres blanques que coronaven l'escenari. La pandèmia ens ha deixat un pòsit carregat de desgràcies personals, però aquesta crisi també ha fet sorgir grans valors i grans sentiments de grup. I ens hem pogut sentir acompanyats dels veïns com potser abans no havíem necessitat. Per les nostres vides han aparegut persones que ens han ajudat molt. Ens hem deixat cuidar i mimar en els moments més durs i ens hem sentit formar part d'aquest conjunt, formar part d'aquesta comunitat biguetana. Han sigut dies especials. Aquests, en el focus de la pandèmia, ha sigut més virulent. I gràcies a la comprensió, l'empatia, la generositat, tot això ens ha embolcallat com un llençol que ens ha servit per fer-nos adonar que no vivim sols i que necessitem relacionar-nos, compartir, tornar a discutir, parlar, abraçar-nos. La cloenda de l'acte es va fer a la part posterior de l'esplanada. Tots els regidors i regidores del consistori van fer una ofrena floral a un roure que es plantarà al voltant del pavelló del Castell d'Emplanes, que ha servit d'hospital de campanya, juntament amb una placa commemorativa. Tots els assistents els van acompanyar en aquest oferiment.